El turismo es fuente de riqueza, de empleo y de prosperidad. Y atacarlo, como hacen algunos, es un sinsentido y un disparate. Mira, era per fer una comanda. Teniu arròs aquest Tres Delícies? Mira, és en Via Laietana 42. Cuarto, segunda. Sí. Esto es un hotel. La veréis que la entrada es la de un hotel. Segur que està molt bé, Sí? Molt? Sí, vaig a mirar-ho. Vas cap allà? Sí, sí. Objectivament hi ha indicis que hi ha un assetjament, una conducta d'assetjament. I si a tot això resulta que el barri és un barri suggerent, diguéssim, bueno, són víctimes del districte, o sigui, són víctimes de viure on viuen. No tenemos que irnos consintiendo que te insulten. Es que no se puede. Tenemos nuestros derechos. Hay que montar un pollo. Ir allí i montar el pollo. Però nosaltres el que diem és s'ha de posar ordre, perquè ara mateix hi ha barris de la ciutat on hi ha una expulsió massiva. Per exemple, al centre de Barcelona hi ha una expulsió massiva de veïns perquè han proliferat molt els allotjaments turístics i es dona la paradoxa que hi ha més llits per turistes que més llits per ciutadans de Barcelona. Si no ens fan una oferta que valgui la pena, ens mantindrem aquí com a los últimos de Filipinas.